Senyores i senyors, soc Xavi Castillo, som Pot de Plom i volem recolzar Escola Valenciana. Volem parlar del concepte de que l'Escola Valenciana ha de ser plurilingüe, igualitària i digital. Què? Bé, avui en el primer vídeo volem parlar del plurilingüisme, Així que volem començar parlant, hem escoltat coses, evidentment, coses molt sessudes en alguns congressos d'Escola Valenciana, com això, un exemple, diu: pel que fa al valencià, l'Escola Valenciana ha de ser capdavantera en la seva revitalització dins el sistema educatiu, tant en l'ensenyament i ús vehicular com en els usos socials i institucionals, i ha de ser un instrument implacable de defensa del valencià com a llengua minoritzada. Què dius? Collons! Vicent, fotre... Bé, està molt bé, està de puta mare, però nosaltres som més de la risa i jo què sé, tot això ens ve al cap allò de quan Toni Cantó deia el valenciano i el català no són la misma llengua. Que dius, que xulo! Bé, i per això volem proposar a Escola Valenciana una secció que hem anomenat grans èxits de el castellano està en peligro d'extinció. Començaríem, evidentment, per Toni Cantó. Toni Cantó, quan va dir el valenciano i el català no són lo mismo, estava tot el dia dient això, el valenciano i el català no són lo mismo. Diu, però respeto a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Que dius, m'encanta Toni Cantó. I una mascolla, Toni Cantó. Bé, tenim després un altre clàssic de tot això, seria Carolina Punset. Carolina Punset, una vella coneguda nostra, és quan va dir el valenciano és entrañable, pero poco útil para buscar empleo. Bé, també va dir que allá donde triunfa la inmersión lingüística estamos volviendo a la aldea, aldeanos, nos va dir aldeanos. Y va dir també que nuestros hijos tendrán que aprender español por osmosis. Por osmosis, què dir, com per assimilació cutània? Bé, dona igual. Hem continuat indagant, hem continuat recopilant i ens hem trobat en un article del senyor Mario Vargas Llosa, que dius, hola! Mario Vargas Llosa, en un article que es diu La lengua oculta en el país, es veu que l'home no li va pegar molt bé tot això de la ley Celaá i que s'elimine el castellà com a llengua vehicular. L'home pues, no ho porta bé i ha escrit coses com esta. Diu, el español, idioma universal, está hoy disminuido, silenciado, preterido ante lenguas locales que hablan minorías. Dios mío, nos ha llamado minoría, somos una minoría. La campaña contra el español en la tierra donde nació Cervantes sigue en marcha. A cambio del presupuesto, la nueva ley de educación sitúa el castellano como lengua oculta y clandestina. ¿Qué Dios? Dios. Lengua oculta o clandestina. Oye, ¿me puede decir qué hora es? Shh, calla. ¿Qué pasa? Está hablando en castellano. Shh, que es clandestino. Bé, tot això ens fa molta risa, collons, Mario. Així que acudim a Celaá, la mateixa ministra, després de tot el folló, també ho ha dit molt clar, diu, les lenguas cooficiales son riqueza cultural y merecen respeto. Ella estava fent referència, evidentment, a la Constitució espanyola, que en l'article 3 diu, la riqueza de las distintas modalidades lingüísticas de España es un patrimonio cultural que será objeto de especial respeto y protección. Bé, però jo, de tot això, ja està molt clar, i és un parlar foradat, però ens agrada acabar este vídeo amb Baldoví. El Baldoví, pues mira, chico, ho diu molt claret. El Baldoví, en tot això de la ley Celaá, als de Vox els va dir, molt claret, els va dir, ¿es superior la lengua que le enseñó su madre a la mía? I després va dir, mire, Franco no va poder acabar amb el valencià, vostès tampoc. Això és. Senyores i senyors, jo què sé, jo tinc 3 fills, i el castellà els ve per tots els llocs, al final el castellà està per tot arreu, així que què hem de fer? Continuarem informant. Plurilingüisme. Demà més.